La tradició de la castanyada es remunta a la nit dels temps. Els homes i les dones, com molt bons observadors hem estat sempre de la natura, hem après a recollir els fruits que ens donava el bosc a cada època de l'any. I és justament ara, a la tardor, quan aquest bosc s'omple de fruits i s'omple de colors. De fruits i de colors que van des del groc més viu fins al marró més envellit. Seran, però, els darrers fruits que ens donarà la natura abans no caiguin les fulles dels arbres. Unes fulles que ara moren per poder tornar a néixer a la primavera. Els humans, espiritualment, hem vinculat aquesta tardor amb la pròpia mort. De fet, des de moltes cultures d'arreu del món van començar a néixer festes i celebracions per commemorar i recordar aquestes persones que ens han deixat empremta i que ja no estan entre nosaltres. En la nostra tradició cristiana, aquesta celebració la coneixem com Tots Sants. És un dia de marcat caràcter familiar, on recordem aquelles persones que estimem i que ja no tenim entre nosaltres. Però d'altra banda tenim la castanyada, una celebració popular, festiva, que també compartim amb els amics i la família. És a dir, Tots Sants i la castanyada i Tots Sants. Dues cares d'una mateixa moneda que des de les escoles Padruna volem donar resposta a partir de la nostra identitat. Una identitat que recolzem a partir de materials plurals, ecumènics i respectuosos amb la manera de sentir i d'emocionar-se de cada casa. Així doncs, celebrem les tradicions del nostre país posant en relleu l'espiritualitat amb què cadascú viu els valors humans més essencials.